Bona nit i benvinguts a Notícia Oberta. Aquest és el titular que avui ens ha de guiar cap a la llum a través del programa. Els vius visiten els morts i els morts els vius. Això, com a mínim, és el que diu la tradició d'aquests dies festius. L'1 de novembre, Tots Sants, els vius visiten els cementiris i l'endemà, el dia dels morts, els morts visiten els vius. Aquestes dates són, per tant, i segons una antiga tradició popular anterior al cristianisme, el moment de l'any en què s'interrelacionen els dos mons, el dels vius i el dels morts. Però, malgrat el nostre calendari festiu reserva uns dies el record dels difunts, la mort, en general, segueix sent un tema tabú a la nostra societat. Sembla com si no ens agradés recordar que, inevitablement, forma part de la pròpia existència. Hi ha algunes dades que ens ajuden a prendre consciència d'aquesta crua realitat. Al món moren cada dia aproximadament 150.000 persones. A Espanya, l'any passat, en van morir unes 400.000. I a Catalunya, també el 2017, unes 66.000, més de 180 al dia de mitjana. I de què morim? Doncs la principal causa de mort a Catalunya, amb dades del 2016, són els tumors, amb el 28%. Després hi ha les malalties de l'aparell cardiovascular, que causen el 27% de les defuncions. I a la tercera i quarta posició hi ha les malalties del sistema respiratori i del sistema nerviós, amb el 10% i el 8% de totes les morts, respectivament. Nosaltres avui parlarem de la mort, de com la vivim, de com ens hi enfrontem i de com la gestionem tots plegats. I per començar ens acompanya en Màrius Morlans, metge nefròleg, membre del Comitè de Bioètica de Catalunya. Molt bona nit i moltes gràcies per venir al Notícia Oberta. Màrius, per què en general ens costa tant parlar de la mort? Bona nit i agraït que em convideu. Gràcies. La mort està present a la nostra societat, en forma d'estadístiques, de xifres. Als noticiaris, els morts a la guerra siriana, els ofegats, i en canvi no està potser present a la vida privada, o sigui, s'ha creat aquesta dicotomia. A mi m'ha creat molt l'atenció que la Direcció General de Tràfic, quan feia spots per influir sobre el comportament i evitar accidents, sempre parlava d'estadístiques, i en canvi ara fixa't bé que l'última campanya ho ha posat a l'esfera familiar, no? Que copsa més. Això seria una reflexió. Jo penso que a dia potser no pensem per sobreviure, no? Per poder gaudir de la vida. Bueno, jo penso que cada moment de la vida té el seu moment adequat i si bé les persones joves és lògic que no hi pensin en la mort, potser a partir de certa edat el lògic és pensar-hi una mica. Però què ens ha dut a veure la mort d'aquesta manera? Perquè les nostres societats antigament no la vivien pas així. Sí, jo crec que ajuda molt la manera com ens organitzem socialment. Jo el concepte que tinc, hi ha la idea del Philippe Ariès, que és un pensador francès del segle passat, del segle XX, que ell va dir que cada societat té la seva cultura de la mort. I ell, concretament, als anys 60-70, els de la minifaldilla, el topless, ell deia que Eros havia guanyat a Thanatos, que el que era obsè ara era no ensenyar el cos, sinó parlar de la mort. I jo crec que ara, en el segle XXI, i a les societats occidentals avançades, que sempre depositem la nostra confiança en les institucions públiques, la mort s'ha institucionalitzat. Morim fora de casa, als hospitals, a les residències, i celebrem el dol fora de casa, als tanatoris. Quan això passava a casa, era una excel·lent ocasió per viure-ho, per comentar-ho, per establir relacions als veïns, elaborar el dol a casa, ajudava a tindre present la mort com una cosa propera. I ara això jo crec que el sistema de vida ens ho posa més difícil. No sé si és una explicació, però jo em crida molt l'atenció aquesta absència del dol en el domicili. Per tant, aquest podria ser un element cabdal, el fet d'haver allunyat la mort de casa, del cercle més íntim i més familiar? Jo crec que sí, perquè recordo, per exemple, els nens, quan es moria a casa, eren conscients que allà passava alguna cosa i se'ls havia de donar una explicació. I ara els nens no ho veuen, això, per exemple. I, per tant, la seva contacte amb la mort és probable que succeeixi. Jo vaig donar el condol a un amic de 50 i escaig d'anys perquè se li havia mort la mare i m'ho va agrair molt perquè va dir que era la primera vegada que perdia un ser estimat. O sigui, va arribar als 50 i escaig d'anys sense enfrontar-se amb aquesta situació, no? Afortunat. Jo penso que no ajuda, el fet... Ara, aviam, estem organitzats com estem organitzats. Tampoc es tracta de canviar les coses perquè sí. Ens hem acostumat a moltes de les coses a buscar la solució fora, a les institucions que ens ho arreglin. I això té avantatges, segur,
des del punt de vista d'higiene, etc., però també té aquests inconvenients que aleshores has de fer un sobreesforç si vols pensar la mort. Mirem la mort de fit a fit. Màrius, com a metge, vostè té un contacte amb la mort molt més directe que la majoria. A partir de la seva experiència, de què diria que depèn encarar la mort amb més o menys serenitat, millor o pitjor? És difícil de contestar aquesta pregunta. Aparentment semblaria que a major edat estigues més preparat, no? Uh-huh. Perquè et toqui. Però jo he vist casos de persones joves enfrontar-ho amb una serenitat impressionant, i altres no, desesperats. Que ara recordo el cas d'una persona de la meva edat, jo en tenia 28, aferrat a mi, dient-me que no es volia morir, es va morir les 24 hores. És molt difícil donar pautes. I potser una mica reflexa la personalitat. I jo sempre dic que la condició humana és tan variada que jo no m'atreviria en aquest tema. He vist de tot. També he vist la persona que no se n'entera, la mort sobtada, o aquella persona que la seden, ingressa a cuidadors intensius, i avui passa, O sigui, a la mort a l'hospital, poques vegades et mors, conscient de que et mores a vegades, no? I la gent que es mor sobtadament ni se n'entera, que en moltes enquestes quan diuen com voldria morir-se vostè, sense enterar-me. El que sí que és un mite és la mort a casa, aquella mort tranquil·la envoltat de tots. Això, avui dia, jo diria que és un privilegi. Però això és el que vol tothom, no? Sí. Una mort tranquil·la, sí. Dormint, no? Sí, però ja els hi dic, si tenen una malaltia cardiovascular, que hem vist que era la segona causa, és probable que els hi toqui aquesta rifa, perquè són els que pateixen el cor, un infart, i molts, en salvem molts, No voldria fer tremendisme, però n'hi ha que es moren sobtadament o a les 24-48 hores d'ingressar a l'hospital. Igual que el que pateix una feridura, no? Un derrame cerebral, no? Que són morts sobtades. I això és bastant freqüent entre aquest tipus de malalties. I arriba quasi bé un 25-30% de la població. En canvi, hi ha altres persones que se'ls diagnostica una malaltia, per exemple, el càncer, no? I alguns casos amb mal pronòstic, perquè hi ha metàstasi, sabem que la metàstasi és la... I aquestes persones tenen més temps per a preparar-se, per veure-ho venir, Per tant, depèn... I, generalment, per què anem a l'hospital a morir? Doncs perquè pel tipus d'organització social que tenim, no? Per morir a casa es necessiten tres condicions. Una, que ho assumeixis, que estàs al final de la vida i que és millor canviar d'estratègia i preparar-te per morir, no fer tractaments agressius, per dir-ho així. I això les persones ho accepten, en general. L'altre és tindre un equip mèdic, d'infermeria, un equip professional que estigui disponible les 24 hores del dia. A la ciutat de Barcelona hi és. Els PADES són magnífics. Uh-huh. I els equips de família, de metges de família, metges, estan preparats, no? Però la tercera condició és el cuidador. Perquè una persona que està molt greu i que s'ha de morir necessita permanentment un cuidador les 24 hores del dia. I aquesta figura és la que està desapareixent. Jo, a vegades, els hi deia als alumnes la tieta, que abans era aquesta persona, no? La cuidadora, una dona soltera de certa edat, doncs ara està de viatge amb les amigues o treballa. Falten cuidadors, i s'està perdent aquesta figura. També és una mica conseqüència... Els cuidadors, diguem-ho clarament, els hem d'importar. Els millors cuidadors venen de fora. Per tant, és una reflexió que hauríem de fer a la societat. Aquest, per mi, un dels factors determinants és la manca de cuidadors. Que clar, sense el cuidador a casa... No pots deixar-lo una persona. L'hospital és la millor opció. O una residència. Que jo intento descriure, no sóc crític amb les opcions, perquè tothom, vull dir, em sembla legítim el que fan, Però és molt cruel portar una persona gran a morir a urgències d'un hospital. Penso que és el pitjor lloc. I sempre penso que les persones ho fan perquè no tenen més remei, que no ho trien. I, evidentment, el que ho pateix més és el que, si és conscient, el que s'està morint. Perquè no és el millor lloc per morir, un servei d'urgències hospitalari. A més, amb un agravant, que com tenim un concepte utilitari dels llits hospitals, sempre pensem que és millor guardar-ho per un viu que se n'aprofiti. I crec que és un error, que hauríem de canviar de xip. Hauríem de donar prioritat, perquè és millor estar en una habitació per tots plegats, pel que es mora, per la família, per tot. Evident. Hem parlat de les morts sobtades, les morts al final d'una llarga malaltia, no? on hi ha un procés de consciència, o no, en alguns casos sí, de la mort que arriba. M'imagino que, clar, aquestes circumstàncies ens permeten o ens limiten molt a l'hora d'encarar la mort. Sí. No? Evidentment, en el cas d'una mort sobtada, és impossible. No? Exacte. Aquí hi ha l'entorn, però en el cas del procés de consciència,
Bueno, en aquests casos juguen un paper molt important els professionals, la família. La primera condició és ser transparent amb la informació, informar, informar amb claretat. I la família pot ajudar evitant allò que se'n diu a vegades el silenci, la conspiració del silenci. No digueu res, el pare, que la mare, o al revés, no digueu la mare. Això crea traves. Penso que amb això estem millorant i hauríem de millorar, perquè la primera condició és que la persona, el protagonista, sàpiga què li ve, perquè pugui prendre les seves decisions. I això no és fàcil. Un amic meu diu que en aquest tipus de diàlegs hi ha dues veritats. La del professional, que és un diagnòstic i un pronòstic, i la de la persona malalta, que és la por a la mort. I, per tant, són dos nivells que, perquè es trobin, s'ha de crear, com a, diguem, el tempo adequat. I la millor manera és escoltant. El professional ha d'escoltar la demanda i no precipitar-se. A vegades, amb les paraules, s'ha d'acabar dient la veritat, però és un treball laboriós, que amb les malalties, amb mal pronòstic i d'evolució relativament lenta, es pot fer. Amb les d'evolució ràpida, evidentment, aquest procés és més difícil. Clar, també hi ha el moment en què veus que la lluita ja no et serveix per sobreviure, no? És a dir, aquí és el moment final d'assumir, m'imagino, la realitat, no? És a dir, fins a aquell punt en què ja no és una rendició, és... No, és curiós, La gent... Una acceptació, no? És curiós, Perquè, clar, tots ens aferrem fins a l'últim moment. Però com que estàs viu, t'agafes a la vida. Ja. Ajudar a morir seria ajudar a viure amb l'ombra o la presència de la mort. No és fàcil, però seria la idea. Perquè el primer que et demana, que jo he vist casos de la persona jove, que conec el cas d'una noia jove, que era una enamorada, per exemple, de Menorca, estava ja en una situació d'un càncer evolucionat i terminal, i se'n va voler anar a despedir quan feia 2 o 3 anys que anava a Menorca. I estava en les condicions que la família deia, però si fa un disbarat. I ho va fer-ho. Està 24 hores, va ser feliç en aquell moment, va tornar i al cap d'una setmana moria. Vull dir, i moria amb el record, comentant-li el dia abans a les amigues de la malifeta que havia fet, perquè havia fet una imprudència des del punt de vista, podríem dir, mèdic. Però, en canvi, ella ho necessitava i allò el va ajudar. Vol dir, aquesta persona tenia la força vital per fer aquestes coses. Quan veus aquestes coses... la condició humana mai ens acabem. La meva experiència és que quan hi ha una situació de perill, la gent treu el millor de dins, els que estan malalts i els familiars, en general, és la meva experiència, que treuen una capacitat i unes energies per continuar visquent. I m'imagino com més d'important escoltar, que ara ho deia, i fer cas del que vol, del desig de la persona que està encarant aquest procés, no? En aquest cas, per exemple, doncs sí, no? En una enquesta molt interessant que ja es va fer, de les primeres que es va fer entre voluntariat, professionals de l'any 93-94, que la va fer la pastoral diocesana de salut, i participaven persones de totes les conviccions i totes les professions, però va ser una enquesta gran, 2.000 persones, es detectava que el que volien al final de la vida les persones era ser compresos i ser acompanyats, més que atenció espiritual o mèdica, i que no decidissin per ells, que no els marginessin, que els tinguessin present. Acompanyar i respectar la voluntat és, sembla, el que ens demanen les persones en aquesta situació. Això ens porta a l'àmbit dels drets del pacient. Té aquests drets en aquest moment de la seva vida, no? Sí, reconeguts per llei, la llei d'autonomia. Què pot dir que no pot decidir respecte a la seva pròpia mort? Evidentment ja hem vist que hi ha un 25-30% de persones que no podran decidir, que s'ho trobaran. Però dels que poden decidir, una possibilitat és el que se'n diu sedació en l'agonia, que seria aquella persona que, per exemple, pateix un càncer, que avança, i que quan està ja a la fase final té dret a no patir. I, per tant, a demanar que els professionals que la tenen, cures pal·liatives, bàsicament, prenguin aquelles mesures, aquells fàrmacs, que eliminen el dolor o l'ansietat, i a consta de disminuir la consciència o perdre. Per tant, aquella persona ha de ser conscient, o ha de parlar amb els professionals, o ha de deixar ben treballat, perquè en el moment en què es faci això i ho sol·liciti, probablement, prèviament, es té que haver acomiadat de la família, perquè és possible que no desperti i acabi. Això és permès, és bona pràctica i és l'objectiu de les cures pal·liatives. L'altra possibilitat i dret que tenen els pacients, que els pacients avui dia hi ha la figura del consentiment, consentir
els tractaments, però consentir vol dir també rebutjar. Si hi ha no hi hauria consentiment si no poguessin rebutjar, si els estigués prohibit dir que no, això no és consentir. No? I, per tant, davant de tractaments invasius de suport vital amb persones que ja estan evolucionades, i, per exemple, i això passa a les unitats de cures intensives, doncs sabia que aquella persona que ja no se'n sortirà no mantenir la situació d'obstinació terapèutica. I la meva experiència és que cada vegada les famílies són les que ho demanen. Abans eren els professionals que havien d'insinuar-ho, i ara cada vegada cop, amb això sí que la societat està millorant molt. Escolti, potser que parem, no? Retirar tractaments de suport vital. I això, l'avantatge que tenim avui dia és que hi ha el document de voluntats anticipades que ho pots deixar escrit. Pots deixar, jo, si estic en una situació que no puc decidir per mi, que estic inconscient, i estic doncs, en una situació de final de vida, que els professionals que m'atenen pensen que les probabilitats són poques, doncs el millor que podeu fer és retirar aquests tractaments i que tingui la mort doncs, pau ràpidament. No? I el que s'està debatent ara i no està permès, i és el tema, el gran tema pendent, seria l'eutanàsia i el suïcidi assistit. No? Demanar clarament la mort, no al final de la malaltia, sinó en el context d'una malaltia incurable, intractable, o com a conseqüència d'un accident que et deixa discapacitat, tetraplègic o paraplègic, i que et provoca un patiment que no té per què ser físic, pot ser psíquic, el sofriment espiritual, el sofriment físic, pot ser tan intens com el psíquic, i que ho facis reiteradament. Això és el que s'entén per eutanàsia. I això doncs ara és el que està, encara en el nostre país, està prohibit, però tots sabem que està al Congrés, doncs hi ha una llei. I torna a ser, ja veurem què passa, aquests mesos es discuteix, i en tot cas sempre s'ha dit que la societat espanyola en les enquestes es manifesta d'una manera molt clara a favor d'aquesta legislació, i en canvi, no? Clarament. Els partits polítics, alguns partits polítics encara estan bloquejant aquesta decisió. Jo li puc dir que Catalunya, com sempre, ha estat pionera en aquestes qüestions de bioètica, i per encàrrec del Departament de Salut, quan el presidia la consellera Geli, o sigui, li parlo de fa 12 anys, va encarregar al Comitè de Bioètica de Catalunya un informe. Aquest informe els ciutadans el poden trobar a la pàgina web del Comitè de Bioètica. I allà es deien les recomanacions, es feia tota una reflexió filosòfica i ètica, però al final, en 3 o 4 pàgines, es deien les condicions que havia de reunir la llei. No? I afortunadament, per el que he vist, un projecte de llei que ha presentat el PSOE, que no sé si tirarà endavant o no, segueix fil per randa d'aquestes recomanacions. No ens citen, però com a mínim el contingut de la llei podríem dir que si tira endavant aquesta llei, que espero que així sigui, seria una bona llei. Seria una bona llei i ajudaria a millorar aquesta mirada que tenim envers la mort, justament. El fet que hi hagués un reconeixement o una acceptació al dret a l'eutanàsia és com el punt culminant, no? És a dir, fins a aquest punt, no? Estem preparats per la nostra mort. Sí. Jo tinc la impressió que serien poques les persones que ho demanarien. Una de les riscs que hi ha és el famós de la pendent, que rellisca, no? Que primer començaria... Jo la meva... Què és això, perdona? Que es començarien per uns casos concrets i després ho aniríem generalitzant i algú decidiria per un altre, i les persones, per exemple, amb Alzheimer, o sigui, els hi fa una mica de por que sigui una cosa que al principi seria una part petita de la població, ho demanaria i després es generalitzaria. Tenim l'experiència de Bèlgica i Holanda, que el tant per cent més o menys de persones que ho demanen no arriba, crec, a un 2,5-3%, ja fa des de l'any, ja porten 16 o 17 anys a Bèlgica i Holanda, no ha augmentat. Ha augmentat el tipus de situacions clíniques, s'ha ampliat el ball, ja no són malalts amb càncer, ja no altre tipus de malalties, però no ha augmentat. Perquè la meva experiència és que la gent s'agafa la vida. Per tant, és un precedent que... La gent s'agafa la vida, que és l'únic que té. Clar, clar. Quan tens un, com el senyor Sant Pedro, que va commoure a la meva generació, l'has d'escoltar, perquè són pocs. I si un insisteix i persisteix, li has de donar una resposta. Seria la mort per compassió. Per tant, jo penso que sí, que seria un pas més per poques persones. I, a més, l'experiència que hi ha en alguns casos és que el fet, per exemple, la diferència entre eutanàsia i suïcidi assistit és que l'eutanàsia, el fàrmac, l'administra els professionals, i en el suïcidi assistit el professional prescriu el fàrmac i se'l pren quan vol la persona malalta. Hi ha el cas d'una, escrita en una revista científica, en el New England, de la Diane, d'una dona, que deia que sapigués que quan ella volgués podria acabar amb el patiment, la va ajudar a viure.
És a dir, tindre a les seves mans la decisió de dir, quan ja no podré més, puc sortir-me'n d'aquesta, el va ajudar a viure els últims mesos. Seria una manera d'entendre com això ajuda a les persones, eh? Aquesta tranquil·litat de dir, escolta, jo tiro endavant, però quan no pugui més, m'ajudaran, s'acabarà això, ho faré sense patiment, això és el que demana. Com es pot preparar la mort en vida? Ja, sense estar en un procés ja, l'entenc molt bé. De malaltia terminal, és a dir, com ens podem ajudar entre tots? Jo això li puc contestar. Era la classe que feia jo als estudiants de sisè de la Facultat de Medicina. I primer que els hi preguntava fa anys si algú els hi havia parlat de la mort. I ningú aixecava el braç. Ara ja s'han introduït els estudis de bioètica. I la segona cosa que els hi deia és, vosaltres, per la vostra edat, no us toca pensar en la mort, però per la professió que heu triat us toca pensar-hi. Perquè a la primera guàrdia, espero que tots feu el MIR, i a la primera guàrdia se us morirà una persona. I si no heu pensat prèviament amb la pròpia mort, això us bloquejarà. No dic que supereu la por a la mort, la podeu tindre, però almenys heu de treballar-ho. Per tant, la primera condició és pensar-hi. I ajuda a pensar que el tipus de vida que coneixem ho és perquè morim. Hi ha una famosa novel·la del Saramago, que la mort se'n va de vacances d'un país. El lío que s'organitza en aquell país, vull dir, bueno, van enviant diplomàtics perquè torni. El Saramago té aquesta ironia. Però ara imagini's si conviure persones, i més ara que hi ha aquest gran avenç tecnològic, conviure persones de 2 o 3 generacions, i és difícil, imagini de 7 o 8. Jo ho deia també per tranquil·litzar-los. El tipus de vida que coneixem, el que dona cert sentit al tipus de vida que coneixem ara és que és finita, és que és limitada. Per tant, això podria ajudar una mica a iniciar sense que això ens amargués el dia a dia. D'acord. Màrius Morlans, metge nefròleg, membre del Comitè de Bioètica de Catalunya. Li agraeixo moltíssim que hagi compartit les seves reflexions, els seus coneixements sobre aquest tema tan tabú, però que ho ha de deixar de ser ja. A vosaltres, agrair-vos això, precisament que aquest tema l'obriu, i estic segur que aquest programa pot fer bé a molta gent. Gràcies, Màrius.